El canvi en el repartiment dels diners provinents del Fons de Transició Nuclear continua portant cua. Aquest dimarts n'ha parlat la presidenta del Consell Comarcal del Baix Camp, que es mostra dolguda per com s'ha gestat l'acord polític que ha eliminat l'ens comarcal de l'equació. Ara seran els municipis qui rebran els diners particularment i qui els destinaran allò que considerin. El Consell, però, tenia previst impulsar diversos projectes globals que ara quedaran en un calaix. A mi m'ha sabut molt de greu tot com s'ha desenvolupat, particularment, parlo, perquè es va estar treballant durant 8 mesos, teníem un reglament ja a exposició pública, ja s'havia fet, havíem arribat a un acord totes les 60 persones que ens reuníem periòdicament, i ara, doncs, no ho sé com està, la veritat. M'ho he d'acabar de mirar, perquè crec que, com el paper del Consell Comarcal, doncs, crec que ha desaparegut. Nosaltres estàvem treballant en uns projectes en l'àmbit comarcal i crec que això ara mateix no podrà ser i passa als municipis. Com has dit, el fons passarà als municipis i seran els municipis els que hauran de decidir què fan i què no fan. El paper del Consell Comarcal ha quedat relegat.